El darrer dimarts 28 d'abril, el Centre Cultural de Mislata va acollir la representació teatral de la coneguda obra Mary Poppins, inspirada en la novel·la que va escriure Travers i que el 1964 la factoria Disney va portar a la gran pantalla amb l'actriu Julie Andrews fent el paper protagonista. El dimarts 28 pel matí, Sergi Morales, ponent al Centre de Formació i Recursos del Professorat, va ser l'encarregat de dirigir una obra que té com a objectiu acostar el teatre i el foment lector a tot l'alumnat de Mislata. Doncs enguany hem triat Mary Poppins, i Mary Poppins és un personatge fantàstic, com ja sabeu, de Pauline Travers, que és la seva autora, encara que després el que més coneguem és la versió de Walt Disney, i el que fa és ajudar a les famílies que tenen problemes en l'educació dels seus fills, perquè moltes vegades els pares, les famílies, es dediquen molt a treballar i no aprofitar el temps que tenen per a jugar amb els seus. I aleshores el que Mary Poppins fa és simplement baixar a ajudar, i quan ella pensa que la tasca ja està feta, desapareix volant conforme ha aparegut. El professorat dels col·legis El Cid i l'Almacil de Mislata van participar en l'obra interpretant els diferents personatges que hi apareixen. A més, també va col·laborar molta més gent, sobretot entre bambolines. I és que aquest espectacle no està exempt de complexitat degut als nombrosos canvis de vestuari i els efectes especials que s'utilitzen. Un projecte que es va començar a gestar ja fa anys. Doncs tot va néixer ja fa anys a l'escola del CID, perquè a la seva comissió de biblioteca el que feien era fer representacions dins de l'escola per acostar el foment lector i compensar desigualtats entre l'alumnat que no pot accedir a una entrada de teatre, i aleshores feien dins de l'escola representacions. L'any passat, com vaig estar jo també allí, vam decidir llançar un poquet més enllà i vam fer un teatre, perquè per als xiquets era molt més motivador vindre al teatre gratuït i que els seus propis profes feren l'obra de teatre. I enguany ja s'ha fet un poquet a gran escala, perquè ho van presentar projecte del CEFIRE, del Centre de Formació i Recursos de Professorat, i ja s'ha fet a nivell local. Podia apuntar-se qualsevol que vulguera, i assegur que entre dues escoles hem fet este projecte a tirar endavant. Mary Poppins va ser l'exemple de que un espectacle dinàmic i divertit pot ser la millor manera d'acostar el teatre i el foment de la lectura als més joves.